Hola, molt bona nit. Terrassa opta a una subvenció de 7 milions d'euros del Fons Europeus per a un projecte transversal que milloraria aspectes econòmics, socials i urbanístics dels districtes 1 i 3. Es tracta d'un programa d'estratègies per a un desenvolupament sostenible i integrador de la ciutat. S'ha presentat en la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat i arribarà al ple de dimarts que ve. Us ho expliquem en uns moments, abans altres titulars. Els Reis arribaran al Parc de la Cogullada el dia 5 en carruatge, un transport sostenible i respectuós amb el medi ambient. 13 carrosses amb 470 patges repartiran 13 tones de caramels sense gluten. L'elit de la natació catalana i espanyola es torna a citar al Club Natació Terrassa en una nova edició del Campionat de Catalunya d'hivern. Hi participaran un total de 550 nedadors de 66 clubs. El Som Aquí de nit s'acomiada de Canal Terrassa després de 880 programes. Durant 7 temporades han passat pel programa unes 6.000 persones i s'han realitzat més de 2.200 entrevistes. Terrassa presentarà la seva candidatura per rebre 7 milions d'euros d'Europa per desenvolupar un projecte que tindria la salut com a estratègia transversal. La proposta, valorada en uns 14 milions d'euros, podria obtenir un ajut del 50%. Barcelona i la Diputació també hi opten i la decisió final la té el Govern de Madrid. Terrassa opta una subvenció europea per impulsar un programa d'estratègies per a un desenvolupament sostenible i integrador de la ciutat, un projecte anomenat DUSI. Es tracta d'una memòria per a un macroprojecte per millorar aspectes com els econòmics, els urbanístics o els socials, sobretot dels districtes 1 i 3. Aquest dimarts s'ha posat a debat en la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat i arribarà al ple de la setmana que ve. Per aconseguir l'ajut europeu s'han aprofitat planificacions estratègiques sectorials i d'altres projectes i indicadors de diferents departaments municipals. S'ha elaborat un document que identifica els principals problemes de la ciutat i els reptes de futur. L'estudi també inclou una anàlisi des d'un punt de vista integral i un pla per executar l'estratègia que inclourà les línies d'actuació. El document també contempla mecanismes de participació i garanteix la capacitat administrativa per dur a terme el projecte segons les bases del concurs. L'opció terrassenca ha escollit l'eix de la salut com a estratègia transversal. La candidatura sorgida del Departament d'Innovació i Projecció de la Ciutat prioritza els aspectes econòmic, l'ambiental, el climàtic, el demogràfic i el social per afavorir aquest desenvolupament urbà sostenible i integrat que es demana. La proposta, valorada en uns 14 milions d'euros, podria obtenir un ajut del 50%. Cal remarcar que Terrassa només presenta la candidatura per a la DUSI i en cas de ser seleccionada es presentaran les accions concretes sobre el territori. Després la ciutat identificarà i prioritzarà les operacions i projectes a desenvolupar dins l'estratègia. En la reunió prèvia al ple, l'oposició va objectar que algunes de les actuacions no s'ajustaven a les prioritats actuals, però van considerar positiu optar a una subvenció que permetrà una important transformació multisectorial, transversal i social. Tot a punt perquè els Reis d'Orient arribin a Terrassa el proper dia 5 de gener. Aquest any, Ses Majestats arribaran a la ciutat en carruatge i repartiran 13 tones de caramels sense sucre. El Centre Cultural El Social organitza la cavalcada des de l'any 1916, però serà el 2017 quan celebri el centenari amb tres carrosses noves. Aquí els teniu! Els Reis Mags arribaran a Terrassa en carruatge, un transport sostenible i respectuós amb el medi ambient, el dia 5 de gener a les 4 de la tarda al Parc de la Cogullada. Perquè la ciutadania arribi al lloc amb les mateixes garanties, s'habilitarà un autobús llançadora. Que sortirà de l'estació dels catalans i arribarà a la Ronda de Ponent, just a l'alçada d'aquest parc de la Cogullada. Aquest serà un servei gratuït, precisament, com deia, per facilitar aquest accés al parc en transport públic i fomentar una mobilitat sostenible
i còmode pels ciutadans i ciutadanes que desitgin arribar a aquesta festa. Després de la festa de benvinguda als Reis i d'atorgar els guardons del 16è Premi de Contes per al Xiu-Xiu, la comitiva es posarà en marxa a les 6 de la tarda des de la plaça Doctor Cadevall. Des del 1916, el Centre Cultural El Social organitza la Cavalcada de Reis, una de les més lluïdes de tot Catalunya. El centenari, però, se celebrarà el 2017 amb la confecció de 3 carrosses per a Ses Majestats, personalitzades amb motius terrassencs. Estem intentant mirar de fer 3 carrosses pròpies dels 3 reis reals, que siguin amb motius terrassencs. En aquesta edició, 13 carrosses amb 470 patxes repartiran 13 tones de caramel sense gluten. La banda sonora la posaran 10 grups musicals, 2 més que l'any passat. En total, unes 1.200 persones participaran directe o indirectament a la cavalcada que arribarà a les 8 al Raval, on un espectacle piromusical donarà la benvinguda als Reis. Per la seva part, el patxà Xiu-Xiu, que encapçala sempre la cavalcada, ja portarà uns dies a la ciutat des de Sant Esteve, recordant als nens i nenes que han de fer bondat de la bona. El Xiu-Xiu aquest Nadal farà 65 Nadals que ens visita. Vull dir que pràcticament el tenim a punt de jubilar. Fins a la nit de Reis, l'emissari haurà fet 15 visites, inclosos l'hospital i la mútua, per recollir les cartes dels nens i nenes per Ses Majestats. La cavalcada i les visites del patxà tenen un pressupost de 120.000 euros. Parlem ara dels pressupostos municipals per l'any que ve, que s'han d'aprovar el proper dimarts. Terrassa en Comú s'hi abstindria a canvi que l'equip de govern tingui en compte algunes de les seves propostes. Les dues més destacades busquen cohesionar els barris i treure més profit dels polígons industrials. Terrassa en Comú encara no té decidit el sentit del vot en el ple de pressupostos de dimarts que ve. La coalició d'esquerres ha presentat al govern un seguit de propostes que voldria que fossin incloses en el projecte que sotmetrà a votació. En vol destacar dues. D'una banda, el projecte de carrers principals per dinamitzar barris. Es tracta de detectar uns 8 o 10 carrers de la ciutat que puguin cohesionar el seu barri, un rol que ja existeix en algunes zones, però que es creu que manquen d'altres. Les actuacions a fer en aquests carrers principals, que no han de ser urbanístiques, s'hauria de fer, segons Terrassa en Comú, en un procés participatiu amb els agents implicats com en el Vapor Gran. Proposen destinar al projecte 2 milions d'euros que inclouen la redacció del pla, la creació de les estructures de gestió i la seva execució. L'altra proposta passa per un projecte d'intervenció integral en polígons industrials. Es tracta de fer una diagnosi completa per avaluar les potencialitats dels polígons existents més enllà d'un simple recompte de naus disponibles i abans de desenvolupar-ne de nous. En aquest cas, proposen destinar 150.000 euros per fer l'estudi. Creiem que són dues propostes que humilment pretenen aportar solucions, no sé si creatives, innovadores, per donar resposta a determinats reptes que posen per davant l'optimització d'allò que tenim abans que continuar creant més ciutat i que sobretot aporten una nova voluntat, un nou objectiu de liderar els processos que hi ha a la ciutat i, per tant, passar d'una administració expectant que reconduís com pot el que ve de fora, una administració que es posa al davant, que lidera, que estableix criteris i que és capaç de reconduir i avançar i fer avançar la ciutat cap a un model molt més concret i amb uns objectius molt més definits dels que tenim. En funció de la inclusió d'aquestes propostes en el projecte de pressupostos del govern, Terrassa en Comú es plantejarà l'abstenció en el ple extraordinari de dimarts. Si l'equip de govern no les inclou, optaran pel vot contrari. Avantpenúltim dia de campanya electoral, els partits aprofiten aquesta recta final abans dels comicis del diumenge. Uns comicis que, de moment, tenen un alt nombre d'indecisos. Veiem el que s'ha viscut a la nostra ciutat. La candidata per Barcelona del Partit dels Socialistes, Carme Chacón, visita Terrassa en l'acte central de campanya al Pla del Bonaire, acompanyada dels últims alcaldes que ha tingut la ciutat i també de regidors i alcaldes de la comarca. Chacón ha repassat totes les raons per les quals no ha d'haver-hi 4 anys més d'un govern encapçalat per Mariano Rajoy, com ara per la pujada d'impostos, les retallades en pensions, sanitat i ensenyament, però també per la precarietat laboral i l'obsessió privatitzadora, ha dit, dels governs de dretes. Pel que fa a la situació catalana i amb Pere Navarro entre el públic, la candidata ha defensat el federalisme que va impulsar l'alcalde terrassenc.
perquè Catalunya mereix, com d'altres comunitats, sentir-se còmoda i ben finançada per poder tenir un estat del benestar de qualitat dintre de l'estat espanyol. Però també per una cosa molt important, perquè la convivència i la concòrdia paguen molt la pena. I ens estem jugant no només el dret civil, no només la llengua, no només la història, no només les institucions, que ens ho estem jugant i que per això volem tirar endavant, sinó que ens estem jugant els sentiments. A l'acte hi ha participat la presidenta de les Illes Balears, Francina Armengol, i Miquel Iceta, el qual, donada l'actualitat catalana, ha ironitzat en poder ser el pròxim president de la Generalitat. L'alcalde de Terrassa ha recordat els bons auguris del barri del Bonaire. 25 diputats vas aconseguir després d'aquell acte en aquest pavelló. Per tant, aquest pavelló és evident, companyes i companys, que és un pavelló talismà i que esperem que el proper diumenge puguem repetir aquells resultats de l'any 2008 i fer que una gran victòria a Catalunya sigui una gran victòria del Pedro Sánchez a Espanya. Entre altres propostes, els socialistes s'han compromès, si governen a Madrid, a derogar la llei de règim local i la reforma laboral. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha protestat a les portes del poliesportiu dins d'una campanya perquè el Partit Popular Ciutadans i el Partit dels Socialistes incloguin en els seus programes electorals 5 propostes referents a l'habitatge i que la plataforma considera de mínims. Segon dimecres de campanya i segon dimecres en presència de partits polítics al Mercadal, a l'Avinguda Béjar, intentant convèncer els últims votants indecisos. El PP s'ha situat a la cantonada amb el carrer Consell de Cent i ha repartit fulls informatius on s'expliquen els punts bàsics del programa dels populars. Uns punts que se centren sobretot en la recuperació econòmica i en l'objectiu de crear 2 milions de llocs nous de treball per al 2020. En aquesta recta final de campanya, els populars volen focalitzar el seu missatge en garantir la unitat d'Espanya i les ajudes socials a persones grans i estudiants i posant com a referent la feina feta fins ara pel govern de Mariano Rajoy. La unitat d'Espanya. No permetrem que cap català ens separi ni que ens treguin la nostra identitat. La creació de llocs de treball, que serà l'objectiu 2020, com et comentava. 2020, 20 milions de llocs de treball. També serà la recuperació econòmica. De fet, creiem que la millor política social que ha fet el Partit Popular ha sigut evitar el rescat que molta gent que ara ens crida sí que el demanava. I les pensions que les hem pujat s'haurien vist rebaixades, etcètera, etcètera. També vull remarcar que el Partit Popular és la legislatura en matèria juvenil que més ha destinat en beques i ajudes a l'estudi. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha tornat a protestar aprofitant un acte de campanya electoral, unes accions que reclamen que el Partit Popular, Ciutadans i el Partit dels Socialistes incloguin en els seus programes electorals 5 propostes referents a l'habitatge que consideren indispensables. Noves Generacions de Terrassa ha rebut aquest dimarts la visita de les candidates per Barcelona de la branca juvenil del Partit Popular. Són la lleidatana Glòria Sáez, número 10 a la llista del Congrés de Diputats, i la monistrolenca Núria Carreras, una de les 3 candidates al Senat. Per la candidata al Congrés, l'experiència d'aquests 4 anys amb el govern de Mariano Rajoy és la millor garantia per continuar les reformes que ha tirat endavant i seguir creant ocupació. Remarca la proposta popular d'arribar als 20 milions de llocs de treball el 2020. Amb l'experiència de govern hem assegurat que s'estiguin creant llocs de treball i això és la base per tot el jovent. Sense feina no podrem tirar endavant, no podrem crear una família, no podrem tenir una vivenda, no podrem fer res. I això és una cosa que s'ha demostrat, no és una cosa que només s'ha dit en paraules, sinó que s'ha demostrat i la demostració, l'experiència, és el grau que ens dona avantatge front a Ciutadans. La candidata al Senat, Núria Carreras, defensa una reforma de la Cambra Alta que la converteixi en verdadera cambra territorial. Ara bé, troba que traslladar-lo a Barcelona, com proposa el PSOE, no serviria per res. Home, reformar-lo és... El Senat és una cambra alta que ha d'estar més territorial i ha de treballar per les comunitats autònomes, no? Molta gent diu, el canviant de situació de Madrid a Barcelona, no. Els que han de treballar no és a l'edifici del Senat, són les persones que estan a dintre en el Senat, no? Per això nosaltres, en aquest cas, jo em presento pel Senat per treballar per Catalunya i pel meu territori i la meva terra. La terrassenca Marta Jiménez Arcusa també va a les llistes del PP. És la candidata número 22 al Congrés de Diputats.
Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. Repassem l'actualitat esportiva. Avui comencem parlant de natació, del Campionat de Catalunya de Natació que tindrà lloc aquest cap de setmana a Cadià Terrassa. Bona nit. Bona nit, Laura. Sí, sí, serà aquest cap de setmana. De bé, comença ja divendres, que ja hi haurà les primeres finals i podrem veure els primers medallistes, tot i que, evidentment, dissabte i diumenge, amb molt més temps lliures per tothom que es pugui apropar fins a la piscina de l'àrea olímpica per veure una de les grans cites de l'any, sobretot quan es fa a Terrassa i d'aquest Campionat de Catalunya de Natació. Bona nit. Com dèiem, a les instal·lacions del Club en Natació Terrassa acullen aquest Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional de Natació. Serà, com dèiem, entre divendres i diumenge, participant 550 nedadors, entre ells l'elit de la natació catalana i espanyola. La competició serà un bon test de cara a veure el moment de forma en què es troben aquells que volen ser als Jocs Olímpics. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acolliran una edició més, el Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional de Natació. Serà a partir d'aquest divendres al matí, quan es disputin les primeres eliminatòries. Hi participaran un total de 550 nedadors, procedents de 66 clubs catalans i de la resta de l'estat espanyol. Aquest dimecres s'ha presentat la competició. És any olímpic i el mes de març Sabadell organitzarà el Campionat d'Espanya, on els nedadors i nedadores buscaran la classificació per a Rio de Janeiro. La prova de Terrassa, doncs, es converteix en un bon test per a les estrelles de la natació espanyola. El bo d'aquest campionat és que té un lloc internacional, és a dir, tothom busca quan abans millor competir en piscina de 50 i a nivell nacional és la primera competició en piscina de 50 que tenim, o sigui que té el cert atractiu. Jessica Vall, Melanie Costa, Duane de Rocha, Judith Ignacio, Aswin Wildeboer, entre d'altres medallistes internacionals, prendran part en aquesta competició. Mireia Belmonte, per compromisos amb el seu patrocinador, només està inscrita en els 1.500 metres lliures de la jornada de diumenge. El Club Natació Terrassa presentarà un total de 30 nedadors. Les opcions de victòria i de podi de la delegació agarenca passen per Albert Puig, Juan Francisco Segura, Carles Faro, Snyder Rey, Carmen Herrero i Carla Campo. També té opció de medalla en les proves de relleu. El Club Natació Terrassa vol pujar un grau respecte a la passada edició. Nosotros como club, el año pasado ya fuimos terceros. Creo que este año vamos a optar en la conjunta a estar segundos, superando a Sabadell. Ese es el objetivo. Hemos aumentado en 14 participaciones respecto al año pasado los deportistas que se presentan a la competición. Y bueno, como sección o como club es un reto más, ¿no? de organización, de intentar hacer las cosas mejor. El Campionat de Catalunya, inclòs dins el circuit català de natació, és també Trofeu Ciutat de Terrassa i Memorial Jaume Cardellach. Doncs alguns d'aquests nedadors que participaran a Terrassa i van ser presents ahir al dinar de Nadal que celebra cada any la Federació Catalana de Natació. Entre ells, l'agarenc Albert Puig i també el waterpolista del Club en Natació Terrassa, Iñaki Aguilar. Tots dos tenen ben clars quins són els seus objectius de cara al 2016, ser als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. Va ser un any difícil per la lesió de l'espatlla, però bueno, a mesura que va anar passant la temporada i vam arribar al Mundial, fem un bon balanç positiu. Amb el meu entrenador ja no vam preparar molt bé el Mundial per preparar l'Open d'aquest març per poder fer la mínima i crec que estem en bon camí i esperem arribar al març en bones condicions per fer la mínima. Primer, trobar el nostre joc, jugar molt bé, competir al màxim, jugar tots els partits, guanyar-los si pot ser i després doncs, aconseguir la classificació olímpica i estar al pòdium. Més de 200 jugadors de pàdel estan participant aquesta setmana al White Padel Festival Christmas que s'organitza al Club Natació Terrassa. Diumenge seran les finals en un cada setmana on s'han programat diferents activitats lúdiques i festives. Dissabte els aficionats d'aquest esport van poder fer un petit tastet a través d'un clínic impartit per Marta Marrero.
Aquest dilluns al vespre ha arrencat a les instal·lacions del Natació Terrassa la tercera edició del White Paddle Festival Christmas, un torneig adreçat a jugadors de tots els nivells i que inclou un alt component lúdic i festiu. Hi participen un total de 250 persones de totes les edats. La competició contempla tres categories masculines, quatre de femenines i tres més per a nens d'entre 8 i 14 anys. El torneig s'estructura en una primera fase de grups i una fase final a partir de la ronda de quarts. Les finals es jugaran diumenge al matí. Com a novetat, els participants disposaran de bicicletes estàtiques per fer l'escalfament. El torneig, sota l'organització del Natació Terrassa i l'empresa Stay in Barcelona Luxury, pretén integrar la gran acceptació que té aquest esport amb un esdeveniment social obert a tots els socis de l'entitat. A més dels partits, el campionat inclou a partir de divendres un village amb una àmplia oferta gastronòmica. Durant el cap de setmana es desenvoluparan diferents activitats, com ara un joc de Diana Paddle i exhibicions de kid jam i hip-hop. El torneig tindrà un vessant solidari, ja que el club col·labora amb Creu Roja en la campanya de recollida de joguines. També s'instal·larà un stand en suport a l'associació Cors Lluitadors de Duchenne. El White Paddle Festival Christmas, però, ja va arrencar dissabte amb un clínic impartit per Marta Marrero, número 3 del rànquing del World Paddle Tour. La sessió es va prorrogar per espai de 3 hores i diferents socis es van poder enfrontar amb la jugadora canària que va pertànyer al club en els seus inicis com a practicant d'aquest esport. El clínic va ser acordat per la precandidatura a la presidència del Club Natació Terrassa, encapçalada per Miquel Àngel Salazar. Èxit de la 8a edició del Festival de Patinatge Artístic, organitzat pel Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa. La vetllada, que duia el títol Un somni medieval, va servir perquè el Club Agarenc presentés dissabte públicament el nou ball del grup de competició. El Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa va organitzar el passat dissabte el seu 8è festival al Pavelló de la Maurina. Una edició, a més, es va convertir en un espectacle amb gran èxit d'afluència i de participació. El festival, que duia per títol Un somni medieval, va plegar 17 actuacions i va dividir-se en dues parts. La primera d'elles va estar integrada per 9 actuacions i van poder contemplar-se 5 números col·lectius. Dos d'ells van anar a càrrec de clubs convidats com el Lliçà de Vall i el Premià de Mar i tres representats per l'entitat anfitriona. Van completar aquesta primera part les actuacions individuals protagonitzades per Júlia Linares, Noemi Pujol, Sílvia Rodríguez i l'actuació de la parella Pau i Oriol. La segona part del festival va constar de 5 números de grup, 3 a càrrec del Granollers, el Parets i el Gramenet, i 2 protagonitzats pel Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa. Van finalitzar aquesta segona part 3 actuacions individuals escenificades per Natàlia Pujol, Aitana López i Pau García. La ballada també va servir perquè el Club Agarenc presentés públicament el nou ball del grup de competició per aquesta temporada, anomenat Els Cavallers. Bé, amb aquestes imatges posem el punt final, Laura, a la tota esportiva d'aquest dimecres. Demà t'aporto una miqueta d'atletisme, i concretament d'un grup d'entrenament que ja fa 25 anys que hi són presents, que funciona i que es diuen els mossenaires. Demà ens apropem una miqueta als mossenaires. Molt bé, doncs ja ens explicaràs aquest grup de running que fa. Vinga, bona nit. Que vagi bé, bona nit. Està el teu cor preparat per al teu ritme de vida? Descobreix-ho amb Farmacardio. El programa Som aquí de nit s'acomiada de Canal Terrassa després de 7 temporades en antena. Han estat 880 programes diaris fins juny de l'any passat i en format setmanal aquest 2015. El seu director i presentador, Oriol Carreras, diu adeu a l'audiència en un programa especial que començarà a les 11 de la nit. Aquest dimecres es fa l'últim Som aquí de nit, després de 880 programes a Canal Terrassa. Durant 7 temporades han passat pràcticament 6.000 persones, s'han realitzat més de 2.200 entrevistes, més de 1.300 actuacions musicals i hi han passat uns 40 col·laboradors. Oriol Carreras ha estat el director i presentador del programa, el qual vol acabar de la mateixa manera que va començar. Doncs es podrà veure el Som aquí que fem sempre. No hem buscat fer un especial en públic, com fem altres vegades, ni fer allò focs artificials, sinó que farem un programa normal i corrent, com el que fem habitualment. Volem acabar doncs, com vam començar, pràcticament, o sigui, fent el programa amb els continguts habituals. Jo crec que és un bon moment per acabar i que continuar hagués estat un error, perquè ho haguéssim fet millor, saps? I
millor tampoc no cal. En el darrer programa del Som aquí de nit, com a convidats hi haurà Frank Díaz, fitxa blava dels Parxís, Quartet Melt, guanyadors de l'edició d'aquest any de l'Oh Happy Day de TV3, el duo Tocata, format per l'Oriol López Calle i en Joan Torrentó, de Viladecavalls, dos exestudiants d'enginyeria aeronàutica que han format aquest duet musical. A més, hi haurà un pack de seccions amb els col·laboradors habituals, Tomàs Pardo, Clara Pariente, Àlex Vilalta, Pere Villaró i Carles Tamayo. Repassarem amb un vídeo les pífies, un making-of de com fem el programa i un tràiler d'una pel·li que mai s'estrenarà. Avui ens acomiadem amb imatges de la 13a edició de la trobada de corals de secundària Terrassa 2015, que ha tingut lloc aquest migdia a l'atri de l'Ajuntament. A la trobada hi han participat un total de 380 alumnes dels instituts Egara, Viladecavalls, Torre del Palau, Can Jofresa i de les escoles La Nova i El Cim. Amb les seves cançons ens acomiadem. Més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials de Facebook i Twitter i també Instagram i YouTube. Gràcies per la vostra atenció, que vagi molt bé, molt bona nit i recordeu, l'últim Som aquí, aquesta nit a partir de les 11. Que vagi molt bé.